Anem a Mer. Hombre, a Mer. Al festival Sonamer. Al Sonamer. No, que estàs veient, Xavi, que anem a Sonamer, al festival, el 14 de gener, amb els colors de Duke Ellington. Arrenquem nosaltres a Mer. A Mer. Com és aquella cançó de Mer? A Mer hi ha una cançó. Com es deia, la sardana? La sardana de l'alcalde. La sardana de l'alcalde, per favor. Que fa així. Veniu d'història, vall lluminosa. Sona-me!